Imatges com aquestes són una mostra de la cultura mexicana. Formen part d'un concurs internacional de dibuix que ha organitzat l'ambaixada d'aquest país centreamericà i que enguany ha donat el primer premi al pretenc Carlos García per aquesta imatge. Doncs per nosaltres és molt important perquè tota la gent que fa front a alguna discapacitat, qualsevol iniciativa que els ajudi a una plena integració i a una normalització sempre és d'agrair. En aquest cas és d'agrair a Teletón i al Consolat Mexicà que han organitzat aquest concurs, que han donat l'oportunitat al Carlos de guanyar un premi. Però més enllà de tot això, aquest tipus d'actes, el que ajuden és a fer més, treballar en pro de la normalitat, que requereix la integració de la gent amb discapacitat. El dibuix del jove pretenc forma part del calendari 2011 Este es mi México, juntament amb la resta de finalistes en aquest certamen, en el qual hi han participat més de 5.000 nens i nenes d'arreu del món. Aquest, però, no ha estat l'únic reconeixement, ja que aquest nen d'11 anys també ha estat premiat amb un ordinador portàtil perquè continuï desenvolupant les seves habilitats pictòriques.